Presentem El millor dels 22 de Vicent Dassí, una obra juvenil que ha estat publicada per l'editorial Bromera des de la col·lecció El Micalé Galàctic. Vicent, benvingut. Moltes gràcies. Presenta a Buddy. Qui és Buddy? Bueno, Buddy és el protagonista d'aquesta història, que es planteja dins d'un dilema que li arriba de repent i on ha de triar. Ha de triar per primera vegada la seva vida entre fer realitat un somni determinat que no sap molt bé si és d'ell o de son pare i la seva autèntica passió que va descobrir, que és el rock and roll. Perquè l'altra passió és el futbol. Sí, perquè Buddy està en el Russafa City Football Club. Sí. Ell arriba a trobar-se de sobte com a porter del Russafa City quan tota la temporada està calfant la banqueta i el mateix dia en què es juga el partit més important de la història de l'equip i a la mateixa hora és on té la convocatòria un càsting d'un talent show, com tu dies, Somni i Estrelles, on podria catapultar-se a l'èxit musical. I ha de triar justament aquest dia a aquesta hora. I ha de triar i ha de viatjar. I n'hi ha moltes implicacions també. En aquesta tria n'hi ha moltíssimes implicacions. Bueno, perquè és un viatge, hi ha diferents referents. Quan te va arribar el personatge? Pues el personatge, els meus personatges sempre comencen a interessar-me molt per el seu nom. I que el fet que es diga Buddy Badia no és, evidentment, no és gratuït. I la història del llibre i l'evolució de la història té molt que veure amb l'evolució del seu nom. Perquè ell realment no es diu Buddy, ell es diu David. I tota l'evolució de David fins a Buddy és la història del llibre. I totes les diverses etapes que passa, des de l'escoleta infantil fins al col·le, fins a que està apuntant a ser a l'institut, com va canviant el seu nom fins a arribar. No vaig a fer un spoiler de mi mateix. Però jugues en Buddy i Buddy. Juguen moltes, i abans també n'hi ha moltes més, i després posteriorment també. I evidentment és la història del seu nom el que va condicionar tota la evolució de la novel·la. I el personatge m'arriba per això, perquè m'agrada molt jugar en els noms dels personatges que tinguen un contingut especial, per la seva estètica, per la seva fonètica i per el seu contingut. I l'escenari? L'escenari és molt urbà, és Russafa, i tot el voltant de la ciutat, el riu de València, l'antic llit del riu té una importància molt gran, i per raons familiars va dir de viatjar a Manhattan, Nova York, i ahir també té una experiència vital molt important que li farà en un principi canviar d'ulleres. Ell és un gran aficionat a Harry Potter, canviarà les ulleres de Harry Potter per unes altres que troba de Buddy Holly, un personatge clàssic que l'influenciarà molt, i a partir d'ahir tota una confabulació musical. I els gustos i les preferències musicals i les recomanacions musicals que estan així. Imagina que hi ha recomanacions musicals i recomanacions futbolístiques i preferències futbolístiques. Sí, n'hi ha uns quants cameos futbolístics i musicals. Granota o Choto? Rock and roll. Granota o Choto? Anem a deixar que el lector, en tot cas és un clàssic, segur que n'hi ha, perquè com jo considero que és una novel·la per a tots els públics, n'hi haurà gent que ja conega aquests cameos futbolístics i gent que estarà per gust històric futbolístic a temps de descobrir-los a partir d'aquesta història. I la música? La música és absolutament rock and roll, perquè va dir, per raons d'aprendre anglès, comença a tocar la guitarra, conèixer algunes cançons dels Beatles, que són alumnes fabulosos de Buddy Holly, realment, i a partir d'ahí venen totes les implicacions posteriors. Estic contant un mogolló de coses que venen totes molt embolicades, però molt ordenadetes en la novel·la, penso jo. Vicent Dassí, El millor dels 22. El millor dels 22 és Buddy i és de Russafa. Moltes gràcies per haver compartit aquests minuts amb nosaltres, molt d'èxit amb aquesta novel·la i bona fira. Moltes gràcies, Manolo.